Granollers, que en principi la gent deia, uf, només han pogut empatar, doncs mira, aquests puntets es fan bons després en funció del que fa el rival, no? Sí. Aquí veiem ja les imatges del camp del carrer Girona de Granollers. Va ser un partit on el Paralada va jugar sense davanter per la lesió de Forgues, el fitxatge d'hivern, a més de la de Draman Conaré, que ja havíem comentat fa unes setmanes, jugava Coro de Messi, de fals nou, i per la banda Boniquet i Esclotet, que intentaven les seves internades o combinacions entre ells, però que el Granollers va dificultar molt bé perquè estava molt ben posicionat a darrere, sobretot els quatre defenses, amb Valls o Serra, que van estar excel·lents, en el partit que van poder seguir per la xarxa. És curiós perquè Una elàstica de Boniquet, que quasi acaba en gol, ha sigut un dels gols de l'any, la veritat. És un espectacle Boniquet, però també és curiós que el Paralada no aconseguís marcar en un dels equips que sempre hem comentat que a dalt tenien moltíssima pólvora, però que darrere feien més aigües. El problema del partit però va ser que hi havia moltes imprecisions ja al mig del camp i en zona de finalització. Tampoc estem veient masses ocasions a part de la Boniquet o la de la primera part de Cano i aquesta semi-errada de Ballo en el refús de la pilota. Arribaria una altra en la sortida de Jani, però que el Granollers no va estar encertat, i menys el Paralada, que va tenir alguna ocasió, però clara en el partit no es van veure allò que diguis. Aquesta havia de ser gol, sí o sí. Al final és el problema que s'ha trobat amb el Paralada els darrers partits, almenys. Ha sigut un partit imprecís per les dues parts, no hem tingut el nostre millor dia i al final, gràcies a que hem pogut empatar. Passa que sí que és veritat que la segona part ho hem fet millor que la primera, sí que la segona part hem tingut més arribades, alguna ocasió més clara, però ens ha faltat precisió en l'enllaç, precisió en l'últim passe, precisió en el tir, i clar, quan estàs tan imprecís i el nostre equip precisament si destaca amb alguna cosa és en precisió en el joc, en ser eficaços, quan no ho tens, és complicat guanyar. Per almenys no hem perdut, que un punt al final a camp contrari també s'ha de valorar. Passa que estem a les altures que estem, ja no hi ha marges d'error i pel que lluitem nosaltres, doncs és una putada haver empatat avui aquí.